Artijoc és una cooperativa que vam néixer l'any 99, que ens dediquem a l'educació a través del joc. I actualment tenim una botiga física a Cardedeu, una botiga online que venem a tota Catalunya i a l'estat espanyol i un taller de fusteria on fem estructures de joc per patis escolars. Nosaltres som sòcies de Som Mobilitat. Si portem tants anys amb elles és perquè hi ha una relació de confiança i un tracte molt personalitzat, se sentim molt cuidades. Som Mobilitat ens va superbé perquè nosaltres ens estalvia haver de tenir més d'un vehicle. Tenim una furgoneta grossa que ens serveix per portar les estructures de joc quan les anem a fer a les instal·lacions de les escoles, però si necessitem un vehicle més petit per anar a visitar clients o fer qualsevol gestió que no requereix un transport gran, doncs lloguem el cotxe de Som Mobilitat a través de l'app d'una manera super senzilla, fàcil.